Hola, sóc el mag Lluc i és veritat que els mags sempre treballem amb molts materials diferents. Ja poden ser cartes, monedes, coloms, si no s'escapen abans de començar l'espectacle. Però un dels materials que també ens agraden molt són les cordes. Jo he demanat a l'equip de producció del programa que em donessin dues cordes exactament iguals, clòniques, idèntiques, germanes bessones de corda. I m'han portat això. Jo crec que no ho han entès. O això o els de producció necessiten ulleres bastant urgentment. Però a veure, que si us donen dues cordes que són exactament diferents, heu de tenir solucions i, per tant, si només bufeu, mira, ja està, ja les podeu igualar. Però això no és el que us volia ensenyar. Ara amb aquestes dues cordes n'intentarem fer una de sola. I això com s'aconsegueix? Doncs mireu, heu de pujar una corda així, ben clar, es puja la segona corda, es bufa i ja està. De les dues cordes en passem a tenir una. Ho anem a complicar i anem a seguir jugant, perquè ara amb aquesta corda m'agradaria fer un cercle. I com es fa un cercle? Aquí no cal cap mena de trampa ni cap mena de truc. Només necessiteu unir les dues puntes de la corda, d'aquesta manera. I ja està, ara teniu aquí un cercle. Ja sembla un programa infantil, això, Ara, davant de tots vosaltres, intentaré tallar aquest cercle per la meitat, sense utilitzar ni tisores ni ganivets. Fixeu-vos, només amb les meves mans. 1, 2 i 3. Perdó, m'he oblidat de bufar, perquè si bufes, ja està, veus? Ja tornem a tenir dues cordes unides per les puntes. Però clar, aquest nus aquí fa lleig, no ens agrada, l'hem de fer desaparèixer. Mireu, no parpellegeu. 1, 2 i 3. Perdó, 1, 2 i 3. I la mare que el va... Bueno, que si us passa això no passa res, perquè com ho he dit durant tota l'estona, si bufeu, agafes el nus, el treus de la corda i ensenyes que tornes a tenir una corda sencera una altra vegada.